Caixa Colònia Pollença ha presentat avui els seus resultats d'estalvi ètic de 2016 a la seu de la Cambra de Comerç a Palma, amb la presència de la consellera d'Hisenda, Catalina Clavera. Unes dades que reflecteixen un creixement dels dipòsits d'un 41%, arribant a un volum total de 123 milions d'euros, 36 més que el 2015. L'entitat, que és l'única 100% balear, aposta per un model basat en l'ètica i la solidaritat sense necessitat de dependre dels mercats perquè el capital no surt de les illes. Asseguren que aquest model és totalment viable i de futur. També, evidentment, estan assegurats. És a dir, una caixa d'estalvi és una caixa d'estalvi solvent, que durant aquests anys han pogut demostrar que poden tenir una línia coherent amb el que sempre han fet, sense elements especulatius, simplement per un negoci el més transparent possible. És un model no tan sols a defensar, sinó també que és un referent necessari per la resta del sistema financer.